Que vaig a per davant que els populars de tavernes estem en contra de tot tipus de violència. Però també defensem íntegrament la democràcia, la llibertat i la fraternitat i solidaritat dels pobles d'Espanya, sempre dins de la legalitat que garanteix l'estat de dret. Per aquest motiu, no anem a votar a favor d'una proposta que precisament atenta contra tots aquests principis. A Catalunya s'ha interpretat el dret a decidir com el dret a celebrar un referèndum d'autodeterminació. Per això no existeix per a Catalunya ni a l'ordenament jurídic internacional, ni a l'europeu, ni a l'espanyol. Si es procedeix a una reforma constitucional, serien, en tot cas, el conjunt dels espanyols, i no sols els catalans, els que tindrien el dret a decidir, interpretant aquesta expressió en el sentit de secessió. Entenem que els puga més la seva simpatia per l'independentisme que pensar en tots els espanyols per igual. Però afortunadament estem en un estat de dret en el que el poder judicial és independent i vetlla perquè tots els ciutadans espanyols per igual, i esperem que seguís gaixina per molts anys. Parlen de dinamitar la convivència ciutadana. Mire, qui l'ha dinamitat ha sigut el govern de la Generalitat, actor al que omitixen en tot este manifest que ha imposat un estat d'excepció que ha sigut la Generalitat catalana. Vostès així estan proposant subscriure un pronunciament institucional en defensa de les llibertats i dels drets democràtics. I ahir ens trobaran, ahir anem a subscriure. És el que ha fet el govern espanyol, ha defensat les llibertats i els drets democràtics. Els que no ho han fet són els membres del govern català. La democràcia s'exerceix dins de la llei, no fora ni al marge. L'ordenament regula les competències dels governs i els parlaments, però no per principi democràtic. Tot el món és competent en tot. Això que quede clar. En esta moció que ens han presentat a última hora, diuen l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna es solidaritza amb la societat catalana i condemna la repressió i l'autoritarisme del govern del PP. Creguem que és incoherent que vostès parlen ara d'entesa i de repressió i d'autoritarisme, perquè no demanaren esta entesa a la Generalitat catalana quan la Generalitat va ningunejar i no ha dialogat amb més del 50% de representants de la població catalana que decidiren en les urnes legals que no volien la independència de Catalunya. La seva lectura és molt peculiar i molt sesgada, i a més molt poc democràtica. Vostès no volen entesa realment. Vostès el que volen és que un 47% dels catalans s'imposen sobre un 53% de la població catalana que es sent espanyol i va votar en contra de la independència. A partir d'ahir crec que no parlem el mateix idioma. Li recorde que els populars de Tavernes defensem, com ja he dit, íntegrament la democràcia, la llibertat i la fraternitat i solidaritat dels pobles d'Espanya i mai defensarem aquest tipus d'autoritarisme que vostès ara ens porten a este ple. Els autoritaris són els que no respecten les lleis ni la Constitució. Fan referèndums il·legals, amb urnes opaques, amb censos universals, sense control de vot i amb vots repetits. El que estan permetent i organitzant els membres del govern de la Generalitat catalana, els que vostè apenas menciona en esta moció. La Generalitat incompleix almenys 20 de 34 articles de la seva pròpia llei de referèndum, il·legal per cert, aprovada pel Parlament el passat 6 de setembre. Esta norma està suspesa pel Tribunal Constitucional. On estaven vostès per denunciar-ho? Per què són tan incoherents? Com vegem, parla la moció sols favorablement dels que pensen a favor de la independència. Què passa amb els catalans que volen la unitat d'Espanya? No es defensen? Què passa amb els que no volen votar i es senten espanyols? No compten per a vostès. Així, per sort, no vivim a Catalunya, com volen alguns. A la Comunitat Valenciana, per sort, la crispació i el separatisme és rebutjada. Afortunadament, els valencians som gent que respectem les lleis i l'estat de dret, gent solidària amb les autonomies que componen el territori espanyol, gent de diàleg i que aconsegueix créixer com poble gràcies al diàleg, a la participació reglada i a mètodes pacífics.
La deriva dels nacionalistes catalans és la ruptura de les regles del joc per part dels seus polítics i vostès ens ho duen així per crispar. El que estan fent és un atac al sistema i la degradació absoluta del respecte a la llei que deu regir en les institucions i en la democràcia. Els propis diputats catalans que juraren o prometeren la Constitució, igual que tots nosaltres ací a Tavernes, són els que ara estan incomplint flagrantment la Carta Magna i vostès estan animant-los a que recolzem, a que cometam il·legalitats, doncs no anem a fer-ho. Altre dels punts que proposen és reprovar el govern del PP en el seu conjunt, inclús exigir la dimissió de Mariano Rajoy com a president del govern. Per això han de fer una moció de censura, que per cert ja l'han fet i no l'han guanyat, i la haurien de guanyar. Ahí és on tenen que jugar vostès i els seus grups parlamentaris en el Congrés. Sols esperem que això no canvie. Esperem que els polítics que representen en les diferents vessants demostren l'altura que necessita el valencià i no els afecten les lluites alienes d'altres autonomies que vostès volen traslladar a aquesta comunitat. Demanem diàleg als governs, però sempre dins de les normes del joc d'un estat de dret. Moltes gràcies.